L'any arranca amb novetats culturals, la música hi serà present des del primer mes. Dissabte 28 de gener, el grup mallorquí Antònia Font actuarà al Parc de Sarriera per posar el punt final a les festes de Sant Sebastià. A partir d'aquí, tot un seguit de concerts de gran format. Encara que queden actuacions per anunciar, ja sabem que a febrer Alice Wonder serà al Grammy dia 11, Jaume Anglada a la Movida el dia 12 i Dani Fernández també al Grammy dia 24. Al juny a Son Fusteret hi haurà Joaquim Sabina dia 10 i Hombres G dia 29. Així mateix, els festivals ja han fet les primeres confirmacions. El Mallorca Live Festival, que serà des del 18 de maig fins al 20 del mateix mes, comptarà amb la presència de Vetusta Morla, de Chemical Brothers o Bomba Estéreo. Dia 22 de juliol torna al Canet Rock Mallorca amb Stay Home. El cap de setmana de davant, enguany a Porreres, hi haurà el Movo Fest en Calavento, Júlia Colom o Miquel Serra. I a final d'estiu, de dia 21 a dia 24 de setembre, el Festival Cranc Illa de Menorca. El públic més cinèfil també espera amb ànsia les noves pel·lícules. Alguns dels títols que més ressonen són Babylon, protagonitzada per Margot Robbie i Brad Pitt, que arriba als cinemes el 20 de gener, o Tar, amb Cate Blanchett al repartiment, que s'estrenarà dia 27. Dia 26 de maig arribarà a la pantalla gran La Sirenita i el 30 de juny Indiana Jones 5. Amb aquesta darrera, Harrison Ford s'acomiadarà del capell. I a final d'any, dia 3 de novembre, serà el torn de Dune, part 2. Tampoc no hi faltarà la literatura. El gener arribarà a les llibreries La Dama, de Ragnar Jonasson, La dama y la muerte, de Greta Alonso, o Cualquier verano es un final, de Ray Loriga. Al març, Javier Cercas publicarà No callar i també El cuco de cristal. Així mateix està previst que aquest 2023 Marta Orriols tregui la possibilitat de Digna casa, Albert Sánchez Pinyol, Pregària, Prosèrpina o Paul Auster, Un país banyat de sang.